Bon dia i benvinguts a casa meva. Em sembla que et puc tractar de tu perquè ja ens hem vist en diverses seances i em sembla que el que he preparat per tu a casa t'agradarà moltíssim, perquè sé que t'agrada molt tot el que és massatge i cuidados per la pell, doncs em sembla que el que he preparat t'agradarà molt. Així que em sembla que començaré per la neteja de la teva pell, perquè veig que tens una pell molt neta, molt pura, però tens petites imperfeccions, petites impureses, encara que gairebé no es veuen. I em sembla que he escollit bons productes avui per tu. D'acord? Sí. No t'amoïnis el nas, no fa falta que el toquem gaire. De fet, si vols no te'l toco gens, però em sembla que t'aniria una mica bé perquè el que he triat per tu és simplement per obrir els pors i hi ha una mica d'alcohol que assecarà la pell, però no el posaré per tot arreu, així que no t'amoïnis, d'acord? Comencem. Em sembla que començaré per apartar-te els cabells de la cara, si et sembla bé. Tinc aquest raspall de bambú. T'agrada aquest soroll? Un so molt agradable, un so molt dolç, molt tendre com el bambú, encara que el bambú és molt fort. Així que, si vols, comencem. Et treuré els cabells de la cara per tenir una mica més d'espai per treballar, d'acord? Comencem, doncs. Començaré per aquí dalt. Deixa que m'apropi una mica més. Molt millor, ara tinc molt més espai. T'he obert una mica la cara per no tenir tot el cabell davant. Doncs em sembla que ara... deixa'm pensar. No, em sembla que agafaré unes tovalloletes. M'agrada molt el packaging. Són tovalloletes desmitlladores amb oli d'ametlla i oli d'alvocat. I són unes tovalloletes de cotó orgànic, biològic. Són molt tendres, molt suaus. Veuràs que realment no afegeix cap agressió a la teva pell. Són realment molt, molt, molt delicades i per pell sensible. Obrim el paquet. Molt bé. Estàs llest? Em sembla que t'ensenyaré la textura primer perquè puguis apreciar. Has vist com són de suaus i dolces i tendres, tendra com tu i la teva pell. Així que, si no et fa res, començaré pel front,
pel nas, el mentó, i potser una miqueta les galtes també. Si no et fa res, pots tancar els ulls si ho prefereix. D'acord? Comencem pel front. No t'amoïnis que no et tocarà el nas si no ho vols, però t'asseguro que això no et farà sortir granets. D'acord? No porta gens de greix i realment és una cosa que és perfecta per les pells sensibles, perquè a mi em surten granets així. Si em poso qualsevol cosa que sigui una mica grassa, fins i tot l'oli de coco, coses així, però l'oli d'alvocat i d'ametlla no són prou absorbits per la pell, es queden a la superfície, així que no t'amoïnis, d'acord? Ho fem? Tirem endavant? D'acord, comencem. Ai, que se't posen les galtes vermelles, No t'amoïnis. Fa pessigolletes, però t'agradarà. Deixa'm que em toqui. Et netejaré una mica les galtes perquè veig que les tens una mica grasses. Molt bé. Ets una persona molt tendra. És molt agradable treballar amb tu. Gràcies. A mi també m'agrada molt aquestes sessions. Són molt agradables, oi? Molt relaxant. Ara, si no et fa res, faré el mentó. Tanca la boca, sisplau. Merci. Molt bé. Ho has fet molt bé. Ara que tens la pell més aviat neta, tinc un spray llest. És un spray que ve del sud de Corea i és a base de té verd i la marca es diu Skin Food. Així que si pots tancar els ulls, no cal que somriguis o que facis res més, però tanca els ulls, d'acord? Merci. Ara posaré l'esprai. No t'espantis, Fa una mica de soroll, d'acord? Comencem. T'ha agradat? És molt refrescant i molt relaxant. Tampoc és gens gras perquè és a base de té verd. I el té verd el que fa és astringent com la llimona. Llavors tanca els poros, d'acord? No és gens gras, és el contrari de gras, com la llimona. Ara el que he preparat són aquests cotonets d'aquí. Aquests bastonets són a base de cotó biològic també i tinc aquesta capseta. T'he preparat, t'he de dir que caldrà posar una mica d'alcohol, però no és alcohol a 90%, és un alcohol molt suau, molt delicat. És simplement per desinfectar les petites imperfeccions de cor. Comencem. T'agrada aquest sorollet? Aviam, si et pots apropar una miqueta. Veig que gairebé no en tens, però una miqueta al nas. Dels cantons del nas, al mentó i alguna per aquí al front veig una mica d'irregularitat a la pell, però no gaire cosa.
començarem pel front, a veure que m'apropo una mica. Molt bé. Faré els cantons del nas, d'acord? Molt bé, ho estàs fent molt bé. I ara faré el mentó una miqueta. Ho estàs fent molt bé. Ara em sembla que ha arribat l'hora de hidratar una mica la teva pell perquè te l'he deixat una miqueta seca, sobretot per les àrees problemàtiques, així que t'he preparat una mascareta que no fa falta que no és gens grassa, no t'amoïnis, però t'agradarà molt. És a base d'eucaliptus, de camamilla, amb olis essencials, és molt bo i ajuda a exfoliar la pell, d'acord? La neteja. Tinc un trosset petit a la palma de la meva mà i ara la passaré de les meves dues mans i ara vindré a fer-te un massatge que fa molt bona olor. T'agrada, oi? Fa molt de goig de veure algú que gaudeix tant d'un massatge, sobretot de manera íntima a casa meva, molt tranquil·lament, sense pressió. I no et preocupis, em sembla que això ja està quedant molt millor. Tens una pell molt neta, molt fina, molt delicada. Em sembla que no hi posaria gran cosa més perquè els productes que t'he introduït són molt, molt delicats i no tenen ingredients tòxics o res artificial, així que no hi ha res gras tampoc. És molt natural i molt, molt delicat. Així que ho deixaria aquí per avui, d'acord? Perquè sé que has quedat amb algú aquesta tarda molt especial i no voldria que anés malament per culpa meva, així que et deixo amb aquesta pell divina que tens ara mateix i et dic adeu-siau